Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció, els escacs, molt més que un simple joc. Benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la comarca. El 90.3 del teu dial, a casa teva, a Ràdio Vic. Molt bon vespre, sigueu benvingudes i benvinguts al sisè programa de la segona temporada d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudiràs del màgic món de les 64 caselles. Qui us parla de Sergi Pérez, acompanyat com sempre per Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Què tal, Vladimir? Hola, hola, com estem, Sergi? Fantàstic. Explica'ns, va, quin menú tenim avui? Avui tenim un menú intens. En primer lloc, fem una entrevista amb una noia, amb una jugadora del Club d'Escacs Linars, la Rami Lobo, que és una multicampiona. Tota altra informació ja sortirà. Després ens ha vingut mossèn Ricard per continuar amb la seva secció dels escacs usonencs. I avui, en Xevi Benet, amb la seva part dedicada a informàtica, avui ens parlarà dels youtubers i coses superinteressants i ens portarà uns talls molt macos, molt macos. Fins i tot d'alguna gent que em sembla que s'emprenya durant els directes i bé, això promet. Pita bé, pita molt bé. Doncs, si us sembla, anem a l'entrevista del dia d'avui. Avui, com deia el Vladimir, entrevistarem a la Rami Lobo, que és una de les joves realitats. Ja fa temps que ha deixat de ser promesa que tenim a casa nostra. La Rami, tot i tenir només 14 anys, té un palmarès espectacular. Fixeu-vos, és llarg, eh? Aviso. Triple campiona d'Espanya sub-12 femení comptant ritmes clàssics i ràpid. Dues vegades campiona d'Espanya sub-14 femení a ritme clàssic. Subcampiona d'Espanya sub-14 femení de ritme ràpid. A banda de nombrosos campionats de Catalunya i, recentment, aquest any, la Cirereta. Bronze a l'europeu femení. La Rami participa habitualment a campionats europeus i fins i tot mundials. Qui la coneixen la descriuen com una jugadora molt lluitadora, amb un estil molt agressiu i amb un gran esperit competitiu. Nascuda a València, actualment viu a Llinars, al Vallès Oriental, i també juga al Club de la Vila, el Club d'Escacs Llinars. Rami, com estàs? Hola! Bona tarda. Escolta, déu-n'hi-do, no? Quin palmarès. Quan tu vas començar a jugar, t'ho imaginaves tot això? No. La veritat que vaig començar a jugar a escacs perquè jo tenia un problema a l'escola i el professor va parlar amb el meu pare dient que els escacs pues, t'ajudava a la concentració, ja que jo tenia un problema de concentració. O sigui que a l'escola comencen a suggerir-te que juguis a escacs per un tema de concentració. Sí. I qui te'n va ensenyar? Al principi el meu pare em va començar a ajudar molt a les peses i tal, i després vaig anar al club aquí a Llinars i em van començar a ensenyar apertures i tot, fins que vaig arribar d'on estic ara. Molt bé, molt bé, molt bé. Escolta'm, i explica'ns una miqueta, quantes hores entrenes a la setmana? Entreno entre 15 i 20 hores, més o menys 2 hores cada dia. Déu-n'hi-do, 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 déu-n'hi-do. Per cert, una pregunta que em sembla que vaig fer. Avui que teu pare també juga a escacs? Sí. És jugador federat també, que sí? Sí. Fantàstic. No ho dic perquè va molt bé tenir un papa, sí. Jugador, però clar, tens el professor a casa al principi. No, t'ho dic jo perquè he arbitrat tornejos i jugaven l'Aramí i el Xavier, sí. Jo he jugat contra tots dos en algun torneig d'aquests. Ah, veus? Aquí, sí. Sí, sembla que hem jugat bastants aquí amb l'Aramí, eh? De fet, l'última partida que vaig jugar amb tu, Aramí, va ser una ràpida, no sé si te'n recordes, em sembla que era Hostalric, que em vas fumar una pana que encara me'n recordo ara. Molt bé. Qui t'entrena, Rami? Qui és el teu entrenador? El Lázaro Lorenzo de la Riva, i també tinc un altre entrenador que es diu Alvarao. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara a mi me'n recordo que hi havia alguna temporada que tu agafaves un ball allà als campionats perquè tenies alguns partits de handball. Segueixes encara fent handball o no? Sí, segueixo fent handball a la Roca. Ah, molt bé, molt bé. La Roca. I aconsegueixes compaginar les dues coses? Sí, la veritat és que sí, o sigui, no tinc massa temps, però aconsegueixo fer les dues coses. Escolta, mare, i si ara et diguessin, mira, has de triar entre jugar a escacs o handball, què triaries?
Els escacs. Bé, bé, bé. Això és tot just pel nostre programa, per tant, a una entrevista ben merescuda. Igual si et fessin una entrevista de Humble, igual diries el contrari. Escolta, els espies del programa, perquè aquí en aquest programa és un programa seriós i tenim molts espies, ens han fet 5 cèntims dels teus punts forts i dèbils. Però volem saber què en penses tu. Quin diries que és el teu punt més fort? La tàctica. Tàctica. Fas molts problemes de tàctica? Sí. És la manera, no? Fer molts problemes, al final acabes de fer... Sí, el càlcul és el més important de les partides. De quina manera l'entrenes, el càlcul? Com l'entrenes? Fent problemes o també jugant a cegues per memoritzar. Mm. I escolta, i el punt dèbil? Les apertures. Perquè em costa molt. Si som molt desorganitzada, i pues, em costa. Uh-huh. Ah, per tant, aquí falta arribar a més concentració, no? Sí. Molt bé. Escolta, i a nivell d'obertures, amb quina et trobes més còmoda? O sigui, jo tota la vida he jugat D4 i amb negres C5, però ara estic començant a jugar de tot. D'acord, d'acord. Estem ampliant el repertori, vaja. I escolta, com van els nervis als campionats? Et poses molt nerviosa o ets més aviat una... A la primera ronda, normalment, sí, però després, ja quan començo la partida, ja estic concentrada i ja no tinc nervis. Val, o sigui que comences nervioseta, però després ja, ja està. Sí. Molt bé, molt bé. I escolta'm una cosa, en què creus que t'ha ajudat la pràctica dels escacs en els estudis? En la concentració i sobretot en el càlcul a les mates. No sé, m'ajuda molt. O sigui que les mates, cap problema, no? Deus treure unes notes espectaculars. Sí. Ah, això està bé, que soc professor de mates, soc doctor de mates, bé, això és bo de saber-ho. Bé, en realitat moltes vegades em demanen, no? Quina és la relació entre les cacs i les mates, i de vegades no queda tan clar, però bé, mira, si a tu t'ajuda en el pla de concentrar-te i tal, doncs fantàstic, no? I tot l'altre com et va ara a mi a l'escola? Totes les altres assignatures? Bé, sí. Escolta, hem dit, o t'he preguntat, em creus que t'ha ajudat la pràctica dels escacs als estudis, però i a la vida en general, creus que els escacs t'està aportant alguna cosa que t'afavoreix? Sí, sobretot perquè en els escacs es viatja molt i conec moltes ciutats i molts països. Mm. Ah, bé. I a l'època Covid t'ha afectat en aquest sentit? O sigui, t'ha restringit els viatges? Com has passat aquesta pandèmia? O sigui, per progressar, pues, la veritat que m'ha costat perquè no hi havia gaires tornejos, però com he seguit estudiant i tal, pues, jo crec que ara quan comencen els tornejos jo crec que ho faré bastant bé. Ganes, suposo, no?, de jugar presencial. Sí. Escolta'm, aquest torneig que heu fet ara a l'Europeu, que era com una espècie d'híbrid, tinc entès, que l'heu fet online, no? Sí, o sigui, nosaltres teníem com un taulell per nosaltres, per poder pensar en el taulell i no estar tot el rato mirant a l'ordinador, però a jugar amb l'ordinador. I què? Com és això de jugar a través d'un ordinador una partida lenta, clàssic, ritme clàssic? Com ho vius? La veritat que ha sigut la meva primera vegada i la veritat que al principi era super raro, era algo nou, però al final m'he acabat acostumbrant. Jo, arbitrant un primer torneig que vam fer aquí a Catalunya i de fet va ser el primer híbrid arreu del món que va ser valorat per l'UFIDE, vaig trobar que allà jugaven grans mestres, ara mi, i la seqüència aquesta, la que estaven habituats, no? Per exemple, fer la jugada, pulsar el rellotge, apuntar, de cop i volta aquesta seqüència es trobava tallada, no? Perquè allà havies de mirar la pantalla, reproduir sobre el tauler la jugada de l'altre, no? I, o sigui, hi havia aquests elements no habituals, no? Amb la qual cosa això a alguns els molestava molt. I tu ho has pogut superar bé? Sí, la veritat que no he tingut cap problema. Vale, vale. Perquè m'he trobat amb alguns grans mestres que això, la rutina aquesta, saps, com que la tenen pràcticament memoritzada i automatitzada, els costava moltíssim. Escolta, mare mi, i tens algun objectiu que t'agradaria assolir en el món dels escacs? Pues la veritat que jo voldria arribar a CMI, un títol, ser mestre internacional. Ja posats a demanar, per què no GM? És molt complicat i t'has de dedicar especialment als escacs.
Ah, o sigui, som realistes i anem a poc a poc i trepitjant de peus a terra, eh? està molt bé això. I si haguessis de dir, escolta'm, el que més m'agrada de jugar a escacs, què diries que és? La tàctica. Una altra vegada la tàctica. I ara a mi, algun torneig a la vista, algun d'aquests tornejos presencials que ara ja el faries? Va, sense fer cap spoiler, evidentment. Que si jugaré? Sí. Sí, ara jugaré el de Barberà. Ah, vale. Sí. Sí, que estan a caure els tornejos de Barberà. Sí, efectivament. Aquest cap de setmana, o sigui, just demà, comença el campionat per equips d'edats. Sí, pels nostres oients això serà en passat, perquè quan s'emeti aquest programa ja podran saber els resultats. Molt bé. Ah. Escolta, mare, a mi, i t'agradaria explicar-nos alguna anècdota, que segur que en tens moltíssimes després de tants anys de jugar a escacs? Ja, molt, que anècdota així no en tinc cap. Encara no? Doncs mira, fem un tracte, ara a mi. Per la propera entrevista necessitem una anècdota teva. Vale. Val? D'acord? Vale. Val, entesos. Vale. Escolta, i ja per acabar m'agradaria molt... El teu pare està per aquí, el teu pare? Sí. M'agradaria molt que el papa ens expliqués una miqueta com ho viu, com ho porta tot això, que l'Aramí estigui triomfant tant en el món dels escacs. Com ho portes tu, Xavi? Bueno, jo el més important que ja vulgui jugar. Uh-huh. I tot el més és un mes a mes, no? És a dir, si ella... Jo sempre ho enfoco d'una manera, com dir-ho, és a dir, per mi el més important ella és que jugui i practiqui. Uh-huh. I després, és a dir, que es formi com a jugador i com a persona. Uh-huh. I en funció del que treballes, doncs arribes on has d'arribar, no? Si treballes més, doncs arribaràs a un punt més alt. Si treballes menys, doncs arribaràs a un punt més baix. Però el que més em preocupa a ella és que practiqui, entreni, disfruti, tingui companys, i si el més arriba, és un mes a mes. Però també és cert que quan et trobes en una situació que ella progressa i està habituada a guanyar, llavors, clar, evidentment, que, el que vols és arribar-hi més lluny, no? Uh-huh. Llavors, evidentment, aquí ja es comença a haver una disciplina més exigent i, clar, l'objectiu que et marques no, és un objectiu més difícil, no? Uh-huh. Però en un sentit comú el que més m'agrada és que ella jugui, ho practiqui, i que si ho pot practicar tota la seva vida amb menys o més intensitat, això és el més important. Tot el que més, a la fi, és un mes a mes. És a dir, si ho aconsegueix, és perfecte, i si no, doncs no passa res. A veure, l'important és disfrutar. És a dir, l'essència de l'esport és compartir evidències, tindre amics i disfrutar del que fas. El que més és un cosa més. I ja està, sí. No hi ha més. Doncs em sembla un punt de vista molt, molt savi. Xavi, una pregunta, perdona. Tu també fas amics, no? Perquè l'acompanyes tu, l'Aramí? Sí, a veure, jo em veig... Mira, hi ha arribat a una conclusió que l'Aramí, quan era petita, jo li acompanyo... A veure, evidentment, el que ha de fer un pare, si la teva filla et demana anar a tots els puestos, tu has de intentar ficar tots els medis logístics i econòmics, perquè això no és gratis. És a dir, la formació, tots sabem que no és gratis, la logística, doncs, bueno, és el temps que li pots donar. Però bueno, un pare està per això, no? És a dir, per lo que faci falta. És a dir, a mi m'agrada molt. I si ella fa amistats a través dels escacs, jo també les faig, evidentment. Però això va compaginar. És una cosa que va compaginar. Molt bé, doncs Aramí, Xavi, ha estat un autèntic luxe tenir-nos aquí entre nosaltres. Aramí, desitgem des d'aquí a Ona d'Escacs moltíssims èxits, que t'ho passis pipa, que aprenguis molt i segur que en un programa de futur segur que ens tornarem a trobar. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per comptar amb nosaltres i poder explicar-vos la bona notícia que l'Aramí ha aconseguit i, bueno, i agrair-vos que això es disposi perquè els jugadors de totes les categories bases dels escacs catalans, doncs, bueno, ho vegin com una cosa que és possible, no? Mm-hmm. I que si tenim aquesta il·lusió de poder arribar-hi, doncs que, bueno, que assumim que es pot fer, que tampoc està tan lluny, no? És a dir, nosaltres això no ens ho esperàvem. Mm-hmm. És a dir, nosaltres cada cosa ha vingut per sorpresa. És a dir, tot el que ha aconseguit l'Aramí és perquè no ha sigut una cosa buscada, sinó ha anat vinent. Sí, és fruit del treball.
Correcte. Molt bé, doncs hem de deixar-ho aquí. Moltíssimes gràcies una vegada més i fins la propera, Aramí, Xavi. Molt bé, gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. I nosaltres seguim, i tenim aquí el mossèn Ricard, que ja el tenim a punt per seguir amb la seva secció, que ens porta cada 3-4 setmanetes, que és la història dels escacs de la comarca. Mossèn, com estàs? Molt bé, gràcies a Déu. I la història dels escacs, però sobretot la història que jo he viscut, la història dels anys 70-80, que van ser una època molt especial en els escacs d'Osona, perquè van començar amb el cas Fischer, amb el 71, després doncs el gran boom dels escacs a tot el món i també aquí del match Spassky Fischer el 72 a Reykjavik, i sobretot perquè es va crear, sobretot per aquests tornejos que encara avui parlaré abans de passar a altres temes, doncs un ambient molt especial, realment molt especial, que era un ambient que va provocar que sortissin molts jugadors en quantitat, en qualitat i en dedicació. O sigui que sortien en els comarcals, jugaven per pobles o jugaven per equips, però després també jugaven en el seu club, jugaven a altres tornejos. En els comarcals va sortir moltíssima gent i durant molts anys el club s'ha mantingut dels que van sortir en aquella època. O sigui que és una època, diguéssim, una època gloriosa. Sí, una època, l'època gloriosa dels escacs, com diu un jugador d'aquells d'èpoques també. Bé, jo avui us volia explicar algunes anècdotes. Hombre. I si teniu preguntes, si teniu coses, mireu, primer, abans de les anècdotes, us dic que en aquell moment, a principis de l'any 1971, es va començar uns escacs comarcals, es veia la necessitat de fer-ho, als pobles hi havia molts jugadors, els escacs en aquella època estaven en ascens, encara no hi havia el Centelles sí que havia, però era un club que havien sigut dos clubs que es van unir, però bueno, tot això ho va ajudar a tots aquests a situar-se, ho va ajudar el campionat comarcal que es va fer, i allà es van trobar que va ser com un va ser nou, però ja havia hagut un precedent als anys 40 i potser als 30 i tot, que un director suís de la Farga Bavier, Babler, doncs era un gran promotor dels escacs, i havia fet, doncs, però eren més tornejos entre clubs i coses, però això sí, en els escacs comarcals dels comarcals dels 70s i molt primers 80s, doncs es van trobar encara aquestes velles glòries. Per exemple, jo recordo el jugador Capdevila, crec que era de Sant Quirze de Besora o bueno, d'un lloc d'aquí, que era preferent de categoria, i havia jugat en la seva època no solament, doncs, per exemple, amb en Rafael Domènech, havia jugat amb en Koltanovski, no sé si amb en Reti en simultànies, quan el Reti va vindre a fer simultànies a Barcelona, que va participar en un torneig, no sé, eren gent en Terricabres d'Olost, i veterans, i jugadors veterans que es van recuperar i van jugar allà, i van donar, doncs, diguéssim, a la nova generació, joves, nois i nens, i era una cosa que sempre era igualada, o sigui, els resultats dels equips sempre era inesperat. Per això donava molta satisfacció guanyar. No hi havia un clar dominador, vaja. No, encara que pels resultats finals dels tornejos, ja vam dir que hi havia uns equips que sempre guanyaven. Sempre estaven allà. Sí, i bé, era això de... Però realment, fins a l'últim moment, molts tornejos no es va decidir quin era el campió. Hi havia molts resultats inesperats, perquè hi havia molts jugadors que donaven la campanada, com qui diu. Que és lo maco, que és lo maco, i bé, i va ser aquesta, van sortir jugadors, ja us ho vaig dir l'altre dia, no sé si repetir-ho perquè em vaig deixar bastants, però Febrer, Simón, bueno, l'Isidre Camproví de Centelles, de Vic, doncs en Raurell, el meu germà Jordi, van sortir doncs l'Ibáñez, el Comas, el Salvans, aquest que ara està als Estats Units, tots aquests van sortir més o menys en l'època comarcal, que va ser un floriment extraordinari, no se sap per què, va sortir en aquella època. És el que deia vostè potser abans, no? El fet de que fos un boom dels escacs amb tot el tema de les partides del Fischer, dels russos, suposo que això influeix. Va influir, perquè fins i tot les fàbriques de taulers de
Sant Vicenç de Torelló o de Sant Pere, doncs van tindre un boom que no donaven l'abast, que vestien a tot el món. Sí, sí. I els escacs t'ho preguntava la gent pel carrer, que pensaves del Maig Espasqui Fischer i què pensaves del Fischer, coses d'aquestes, no? Molt bé, mossèn, tenim 3 minutets. Alguna anècdota d'aquelles que es volia explicar? Mira, sí. A la primera ronda dels comarcals recordo un delegat d'un equip que havia mirat les partides quan estaven així ja a l'obertura bastant avançada i el vaig sentir que exclamava, bueno, devia ser el bar del costat o així, però jo també en devia haver sortit o ho va fer veu no gaire alta, la reti, tothom fa la reti, i es referia a que en quasi totes les partides hi havien fianchetos, tant en blanques com en negres, no només la reti, sinó catalanes, doncs índies de rei de dama, variants del dragó de la siciliana. Després també és molt curiós que no tenia ni idea de lo que era la reti, vaja. Bueno, li deia reti. Tot era reti. Bueno, la reti era fer això, era fer doncs el fianchetto i perquè precisament, això també us ho vull dir, els joves jugàvem, no sé per què, però teníem més tendència a jugar hipermodern. I els veterans tenien més tendència a jugar clàssic, peó de rei, obertures obertes, atacs d'aquests i així. I allà vam veure que els hipermoderns guanyaven els clàssics. No sé si ara passa igual, però en aquella època doncs vam veure això, que, i per això potser també ho deia, que van dir, jugant així, clar que ens guanyaran. Com que no era una partida d'atacs i defenses, sinó que era una cosa estratègica, posicional... Sí. Doncs d'anècdotes en puc explicar bastantes. Jo, per exemple, tenim un minutet, ja que sou del Tona, us diré que en aquella època del Tona jugava el Cesario Fernández, que havia guanyat un campionat de militar d'escacs. Militar? Sí, militar. Carai. Quan era soldat, em sembla, i van fer un campionat. I se'n feien de campionats militars. Es veu que sí, no sé. Ara no em sonen. Devia guanyar sempre el general, no? Perquè no, si no guanyava malament. No sé, jo vaig jugar algunes partides a la mili també, però no eren de campionat, eren amistoses. Carai. Llavors, jugava també el Yahweh, que era un mestre d'escola, jugava... els Cabero, pare i fill. El fill Cabero era el doctor Cabero, que era un jugador molt bo, que venia a jugar i venia sempre acompanyat per la nòvia. Carai. Sí. Bueno, llavors, passa, un jove que es deia Pujol, un jove que es deia Pujol, que també era de Tona, en Raurell de Tona, vull dir, era quasi bé els mateixos jugadors que han continuat després, Sí. Doncs, o que han sortit molt bons, doncs venien d'aquella època. I si molt teniu bé. Alguna pregunta... Bueno, de fet, mossèn, ara li anava a dir que ja el temps se'ns ha tirat a sobre i no tenim més temps, però vaja, jo l'emplaço que al proper programa seguim amb les seves anècdotes i històries, que són molt interessants. Doncs molt bé. Sí, la història dels escacs aquí dona joc. Moltes gràcies, mossèn. I ara seguim amb la secció del Xeia Benet, escacs i mitjans audiovisuals. Xevi, com estàs? Molt bé, per aquí una altra vegada. Gràcies per convidar-me. A tu per venir. Davant. Bueno, avui parlarem dels streamers que s'estan ficant de moda o que ja fa un temps que estan en el món dels escacs també. I començarem per un que potser segurament és el més emblemàtic, el que coneix més tothom, que és el Luis Son. Hombre, no sé si us sona. En Siles. En Luis Fernández Siles, exacte. Aquest potser doncs, és, com deia, un dels que va iniciar-se en aquest món i té molts vídeos didàctics també, a part de la seva època que estava a chess.com, gravava obertures, defenses i bueno, temes de tàctica i tot això. Es va independitzar de la plataforma aquesta i ara està una mica més per lliure i està amb l'Itxes, crec, o utilitza aquesta plataforma. És un espectacle aquest home. Sí, sí, el seu toc diferencial és que és la seva gràcia que té a l'hora d'explicar, de parlar i de comunicar-se. I adopta diferents personatges depenent del moment. Per exemple, a vegades es fica un nas de pallasso quan fa alguna jugada així una mica... dubtosa. Sí. O quan, per exemple, fa un atraco, allò que guanya una partida que tenia perduda, es vesteix de pirata. Val? I, bueno, llavors també hi ha un personatge que s'ha inventat que es diu el Deplorable. El Deplorable, aquest és fantàstic. Aquest. Podem escoltar un tall que hem preparat. Vinga. A veure si el tenim a punt. Endavant. Bienvenido, amigo Deplorable, a un nuevo vídeo de este videojuego. Mira. Anda ya, hombre, voy a presentar yo así. Oye, ¿qué? ¿Cómo lo hizo? ¿Presenta así? Anda ya, hombre, atención. Os voy a presentar un gambito, que bueno, yo no sé si por vuestro nivel, que seguramente sois todos muy malos, entonces no sé si por vuestro nivel vais a poder aprovechar la grandeza de mis explicaciones.
y la sutileza que conlleva. Pero bueno, yo lo voy a ir todo. Uy, a ver qué nos enseño. Pues os voy a enseñar cosas muy fuertes para batir al gambito de dama. Doncs bé, ja l'heu sentit i bueno, és molt divertit escoltar-lo, a part que també s'aprèn d'ell perquè és un mestre fide, que és bastant bo. Mm-hmm. Bueno, llavors passem a comentar una mica el Michael Rahal, que és mestre internacional. Per cert, una cosa, només als nens els encanta el Siles, sí, eh? El sí, meu sí, fill sí. Està encantadíssim i el Molde Plorable t'enganxa i riu, i el cocinero aquell, el Chan, que també és un altre personatge, que també rius molt. Parisenc amb el bigoti, aquest francès, sí, sí, sí. Que parla amb accent francès, que no té ni idea de francès. El vaig veure alguna vegada, sí. És un far de riure, perdona, endavant. El Michael Rahal és bastant més seriós, és d'un altre estil, està fincat a Catalunya i és d'origen anglès, amb doble nacionalitat. Havia estat l'administrador i expert de ICC, que és una plataforma pionera que va aparèixer cap als inicis d'internet. És també coordinador de l'Escola d'Escacs de l'Illescas, EDAMI, i també és expert en l'ús de les bases de dades de partides d'escacs, i més concretament en el Chess Base, ho coneix molt bé. Els seus streamings són molt didàctics i rigorosos. El que fa ell és jugar contra algun aficionat i seguidor seu a una partida de 15 minuts, no la retransmet en directe per no donar pistes, diguem-ne, en el contrincant, i ell va comentant les seves impressions i pensaments. De fet, el seu canal es diu En la mente del maestro. Uh-huh. Vale? I bueno, un cop acabat la partida fa una anàlisi molt estructurat i molt bo amb l'ajuda del mòdul, i bueno, els moments que tenia més claus ell confirma si ha pres la millor decisió o no. Uh-huh. I bueno, abans estava utilitzant la plataforma de Chess 24 i ara està amb l'iChess també, em sembla. Uh-huh. I no fa massa va fer un match contra el GM, el Carlos Matamoros, que és un altre dels youtubers dels que parlarem després. Uh-huh. I van fer un match i bueno, anava bastant malament ell en el marcador, i escoltarem un tall que hi ha un moment aquí intens on hi ha el tema dels premove, que és a cada plataforma funciona diferent, i es veu que ell el premove de Chess.com, que és el que utilitzaven en aquell moment, doncs li va donar una mala passada. A veure, escoltem. No tengo ningún hack aquí. Caballo E6, ¿vale esta? Ahora estoy un poco cansado, porque tengo que tener cuidado con no... ¡No, espera! ¡No, premove no! ¡Premove no! ¡Premove no! ¡Premove no! ¡No! ¡Quita el premove! ¿Cómo se quita? ¿El premove cómo se quita? ¡Joder, premove! ¡Hostia! ¡Joder, premove! ¡De los huevos! ¿Estoy ganando la dama? Y no consigo quitar el premove de... bueno, coses d'informàtica. A més que fa ràbia, eh? Fa ràbia. Sí, home, tenia una partida guanyada de no sé quantes que havia perdut i li passa això. Valga'm Déu. Disculpa aquí si ho sent, però perquè no parlen aquest to habitualment. Com sí, sí, no, és molt correcte sempre molt el Michael, bé. I tant. Bueno, llavors tenim el Carlos Matamoros, que és un GM equatorià i és el més fort d'aquest país, de tota la història, crec. I està treballant per chess.com, o bueno, grava vídeos per chess.com, i el que fa és ell fa uns streamings on organitza un torneig d'arena i ell juga també, val? I llavors normalment és el segon o tercer del rànquing d'aquests tornejos i va comentant partides i jugades. És un especialista en la defensa francesa i també té molts vídeos d'obertures de defenses, i bueno, el que m'agrada d'ell és un toc que té, bueno, és un jugador tàcticament fortíssim i molt ràpid, i a més el sentit de l'humor que té va una mica en consonància amb això. Si sentim el tall que hem preparat. ¿Cuándo inicia el Speedchess Championship? Pues ya tiene fecha. Lo malo es que mi memoria... Yo soy un hombre, para algunas religiones, yo soy un hombre bendito. Porque algunas religiones le piden al Todopoderoso larga vida y mala memoria. De momento voy cumpliendo el 50% de ese buen deseo. El bobo aquest. I, bueno, si hi ha temps, passem... Estem no. Sobre la ratlla, quasi bé, et demanaria que segurament tens més youtubers i streamers... Ens ho reservem per un altre dia. Ens ho reservem per un altre dia, que tindrem xitxa. Doncs molt bé, Vladimir, molt ràpidament, algun tema d'agenda? Tema d'agenda. Primer, com ja s'ha dit, els tornejos de Barberà, i com ja s'havia anunciat aquí, llavors el cap d'any de Canovelles torna. Per tant, tornarem a tenir-lo exactament amb les mateixes dates, ja està anunciat. Comencem el 22 de desembre, acabem el 2 de gener de l'any que ve. Un torneig amb ritme clàssic, 90 més 30, i per tant,
Si qualsevol que vulgui informació, que es posi en contacte amb nosaltres. Meravellós, doncs res més. Agrair als nostres col·laboradors, Vladimir, Mossèn, Xavier i l'equip tècnic Joan Torró, la vostra ajuda i la vostra presència. I nosaltres ens veiem aquí amb tots vosaltres la setmana que ve. Bona setmana, salut i escacs.